Si apropem el centre de decisió per gestionar possibles accidents, però no dotem els recursos necessaris perquè aquest pla es pugui desplegar, no serveix per res o de ben poca cosa. I en aquest sentit lamentem profundament les manifestacions que va fer el conseller Sàmper en la comissió quan parlava del desplegament del pla secta, en concret d'adaptar la sala del CECAT o de perimetrar amb sensors els dos polígons petroquímics de Tarragona. Ens va dir, conseller, que el govern no tenia el 1,5 milió d'euros per poder-ho fer. 1,5 milió d'euros d'un pressupost de 46.000 milions d'euros i un superàvit de més de 900 milions que no s'han gastat. Ens va semblar vergonyós. Però realment la imatge va quedar molt clara. Un govern que després d'un accident tan greu com el que es va produir, amb conseqüències terribles, no tenia la sensibilitat d'entrada de buscar de manera immediata els recursos per poder evitar accidents i situacions com la viscuda el 14 de gener d'enguany.